és el tren, el Xixarra, que unia el Coll i Gandia. I he volgut tocar-lo avui, encara no l'havia tocat mai, en alguna actuació. I, bueno, parla un poc d'un viatge, però és un viatge més personal, és que en el tren, però m'ho serveix d'exemple també. Mirant al passat, tot sembla tan lluny, el temps t'ha canviat, ja no ets aquell tu. Davant del mirall, un vell conegut, només van quedar records entre el fum. Te mires estretes i ben ple d'orgull, les coses mal fetes per deixar-se dur. Te parles gotetes de cada minut, tocar la guitarra en un grup. Era temps d'aprendre i de buscar, de sentir-se lliure de mirar i escoltar per camins de penes i forats i viure el destí que un va buscant. I tot era nou, tot era lluent, l'amor era fort, difícil i cruent, i no en tenia prou amb cada escarment. Del cor, voler ser valdre. El més important eren els amics, ens feien costat, estàvem allí, veient i parlant, se'ns feia de nit, cantant i somiant, de nit al matí. Era temps de riure i començar, de sentir-se lliure de parlar i parlar, de córrer la muntanya més enllà i viure de nit, xic del demà. El temps fa camí i passen 20 anys, tots fan un destí, ja res és igual. El dia d'avui prepara el demà, sembrar i collir i llaurar. Però hi ha un lloc al qual he tornat i no sé si és sort o és casualitat. Allà on ix el sol, la brisa del mar, em brinda repòs i m'ompli de pau. I ara és temps de viure i estimar, de sentir-se lliure de parlar i escoltar, travessant la serra fins al mar i viure el matí cuidant del demà, cuidant del demà, cuidant del demà, cuidant del demà.